al semàfor Bilbao-Barça. El Barça ha caigut a les quarts de final de la Copa del Rei després de caure per 4-2 al camp del Bilbao en un partit en què els de Xavi han lluitat fins l'últim minut. En verd, els joves donen la cara. El Barça, com diem, ha lluitat fins l'últim partit, un partit en què ha acabat en una pròrroga, s'ha acabat amb 2-2 al final del partit i ha acabat amb aquest 4-2. Al final, l'últim gol del Bilbao ja ha estat pràcticament ja en temps de descompte, per tant, un partit que el Barça ha lluitat molt, ha lluitat fins al final, i en el que han tingut molt protagonisme els joves. Perquè d'inici el Barça ha tingut un altre contratemps en forma de lesió muscular de Balde, una jugada que si us la mireu veureu que potser si l'àrbitre para abans de la jugada potser Balde no es trenca, i qui ha hagut de sortir ha estat Héctor Fort, i la seva actuació com a lateral ha estat molt i molt bona. Ha estat un dels millors de la defensa del Barça, s'ha mostrat molt contundent sempre, s'ha mostrat molt segur, un lateral dels de sempre, dels que defensen molt bé, que ho ha fet molt bé un partit en un escenari molt complicat. El Barça en uns quarts de final a partit únic, amb la lesió de Balde, haver de sortir, i el seu rendiment ha estat molt i molt bo. Qui també ha jugat ha estat Covarsí, que ja el vam veure debutar l'altre dia contra el Betis. Avui de nou un altre partit molt complet de Covarsí, demostrant que és un central de present, de futur, però també de present. Per tant, com diem, els joves han donat la cara. Al tram final també ha sortit Marc Guiu, ha tingut una rematada, s'ha mogut bé també. Per tant, com diem, tots aquests joves, i a més també Lamine Yamal, que ha estat un dels protagonistes del partit, sobretot a la primera meitat, en què el Barça segurament ha estat superior al Bilbao. La segona part el Barça l'ha acabat amb 1-2, i el segon gol del Barça en aquest 1-2 l'ha fet Lamine Yamal. Per tant, que ha estat un dels destacats. Ha tingut també dues ocasions molt clares a la segona meitat, que podia haver sentenciat el partit, dos mans amb el porter, però com diem també ha estat un dels millors del Barça. En verd també, l'atreviment de Xavi. Avui era un dia complicat. El Barça jugava en un camp molt complicat, com el camp del Bilbao, a Copa. Els últims anys el Barça havia caigut sempre en Copa amb el Bilbao. Avui no ha estat una excepció, però el Barça ha donat la cara, més que altres dies. I segurament avui també, com diem, ha estat molt atrevit Xavi, perquè en un partit en què es jugava moltes coses, s'ha atrevit a posar els joves. Com diem, quan s'ha lesionat Balde, un altre entrenador, potser Valverde, que era a l'altra banqueta, hagués optat per fer jugar Sergi Roberto, i en canvi Xavi ha fet jugar Héctor Fort. També quan s'ha hagut de derrotar a Christensen ha tret a Covarsí. I al davant també, quan ha hagut de ser valent i treure Lewandowski, a la segona part l'ha tret. No ha deixat a Lewandowski perquè és Lewandowski, sinó que ha estat, per més que havia fet el primer gol del Barça, amb una jugada amb un rebot que segurament ell posa molt bé la cama, però, com diem, ha estat valent. Avui en un partit en què s'hi jugava coses, Xavi ha estat valent amb els joves, ha estat valent també amb els veterans, i ha estat valent amb jugar amb els jugadors que creu que han de jugar en aquest moment. Per tant, segurament hi haurà crítiques per ell, però en aquest partit jo crec que l'equip ha fet un pas. Ja fa uns dies que fa passos endavant, esperem que segueixi aquesta evolució de l'equip, i que, com diem, seguim atrevint-nos. I avui Xavi s'ha atrevit. I en vermell, com diem, l'eliminació. El pitjor d'avui és que el Barça ha caigut a quarts de final i no pot guanyar la Copa. Per tant, és una eliminació sempre és complicada, sempre porta una negativitat. Al final segurament hi haurà crítiques, hi ha alguns que ja esperaven fer les crítiques abans, hi ha alguns que esperen fa molt temps dir jo ja ho deia, jo ja ho sabia, molts d'ells són periodistes també, però al final, com diem, avui el Barça ha competit. Evidentment que hi ha coses per millorar, evidentment, i n'hi havia abans, n'hi ha avui que el Barça ha jugat millor, n'hi ha quan el Barça ha jugat pitjor també, però segurament tampoc estem d'acord amb l'escenari negríssim que segurament es voldrà pintar o voldran pintar alguns amb aquesta eliminació. És una eliminació que segurament que és negativa, perquè el Barça ja no pot optar un títol dels 3 que encara podia optar aquesta temporada. Se li va escapar també la Supercopa, són 2 títols, però al final creiem que la imatge de l'equip, la lluita, l'atreviment, el que l'equip ha demostrat al terreny de joc, sobretot, com diem, a la primera meitat el Barça ha tingut minuts molt bons, la segona meitat també hauria pogut acabar guanyant el partit amb 2 jugades que ha tingut Lamine Yamal. De fet, era un partit en què podia haver caigut a qualsevol cantó, avui ha caigut del cantó de l'Atlètic, i com diem, hi haurà crítiques avui, però segurament creiem que l'equip està evolucionant.